bé aquestes parts de tres amb els veterans que avui, els homes i qui fa d'home, van vestits amb indumentària nova. Durant aquesta, avui en aquesta ballada, la colla de Gitanes estrenarà vestits i, per exemple, aquí els homes i qui en fan estrenen camisa. Tot seguit, la catxutxa. Thank you.
ha estat la polca de Santa Eulàlia amb la colla de veterans. La colla de veterans assaja tots els divendres d'un quart de nou a un quart de deu del vespre a la fàbrica amb l'Antònia Cladelles. I ara els veterans sortiran de pista amb la peça a la festa i mentre hi surtin ja podran entrar els veterans de Parets. Per tant, sortida i entrada a la festa amb els veterans de Santa Eulàlia i els veterans de Parets que en recullen el testimoni. Endavant! Thank you.
treballen Eva Ferrés i Montse Palau. Es poden anar preparant ja la colla de joves de Vigues i Riells. Tot seguit, els veterans de Parets amb l'orquestra La Catxutxa interpretaran la jota. La paraula ho diu. Així com també les colles de Parets i de l'Ametlla. Tot seguit, continuen amb els xotis. Sí.
Són assajats per l'Ester Panyac.